Jo he manifestat en moltes ocasions que este és un debat que està present i, per tant, és un debat que ha de produir-se perquè hi ha actors polítics i socials que ho demanden i, per tant, el debat s'ha de produir. A mi el que me preocupa és que es produïsca en un procés d'oportunitat política i, sobretot, que es produïsca pensant en l'interès general. I en aquests moments el que és obvi és que, tenint en compte d'on venim i el que ha passat, no sembla que hi hagi una gran prioritat, que la taxa sigui una gran prioritat. Jo no ho veig. La taxa per si mateixa no va solucionar cap dels grans problemes que tenim, ni en sostenibilitat, ni en el propi negoci turístic, ni en el voltant del negoci turístic, ni de l'activitat turística. Per tant, hi ha una qüestió que té a veure amb la priorització i l'oportunitat política, i hi ha una altra que és en el fons de la qüestió, en el que és evident que l'activitat turística en moments determinats actua sobre un territori i que poden hi haver algunes accions compensatòries des del punt de vista de la col·lectivitat. Això se produeix d'una manera o d'una altra a través dels impostos, que ja se paguen en aquest moment. Vull dir que no es tracta de pensar que no hi ha cap impost que grave l'activitat turística, que sí que hi ha impostos i molt importants que graven l'activitat turística. Altra cosa és que en algunes comunitats autònomes i en alguns països, en les ciutats, s'ha abordat aquesta qüestió. Per tant, jo crec que fer d'això la gran qüestió, ni a favor ni en contra, no veig que siga la gran qüestió, sincerament. A mi me preocupa molt més com se digitalitza tot el turisme en aquest moment, com som capaços de generar nous productes. Hi ha moltes qüestions, i com garantim la sostenibilitat bàsica que té a veure amb l'aigua, amb el consum de l'aigua, amb el consum energètic. Això són, per a mi, les grans qüestions que cal abordar. Vull dir, a mi el que em sembla que esquematitzar i manequitzar este debat no té cap sentit. I a partir d'això, bé, també val a dir que l'opció que jo sempre he defensat és que de situar-se aquest impost, que és com una taxa més, que poden veure's ara afectades dels canvis que hi ha de fiscalitat verda, té que hi haver una legitimació local. I crec que no és el mateix els distints productes que hi ha en la Comunitat Valenciana. En alguns llocs la implementació d'una taxa respecte en un turisme urbà té un sentit, i en un turisme més de compra a través de touroperadors té un altre sentit. El que hi ha que ser en qualsevol cas és coherent, en la mesura del possible, que ja sé que això de la coherència és complicat també. Però, per exemple, si estem parlant de millora de la qualitat del servei, en definitiva del producte turístic, no podem mantindre els preus de l'Imserso com estan. O sigui, el sector públic no pot, d'alguna manera, tirar els preus a la baixa. Tenim que millorar la qualitat, ho haurem de fer també pagant allò que valen els serveis turístics i, tot el contrari, impulsant una millora de la qualitat. Perquè a la fi, si el que volem és que els salaris en el sector turístic augmenten, necessitem augmentar la productivitat i necessitem augmentar, en definitiva, el cost dels productes d'una manera racional.